socialista que no es fan reunions i es veu cap propagandista. I és que vol sentir sermons, ha d'anar camí de missa. D'aquest partit n'hi ha molt, tothom és socialista. Ses dones totes ho són i resen i es mortifiquen i fan grans oracions pregant per la seua filla. Que la polenca és engony, que l'any passat ja patia, jo també vaig patir prou per encontrir medicina. Feiguissa hi ha metges bons, no s'ha de sortir de sella, que fan operacions que quasi pareix mentida. Tot ha anat prosperant molt, la cosa marxa i camina, que ja tenim camions a tots els pobres de Silla. Dos fàbriques de licors i una de calça i puntilla, i han fet un teatre nou que canten bones artistes. Museu i joc de futbol, garatge de biciclistes, però no hi ha eleccions i la gent pareix que va trista. Un mercat nou, tot carregat d'hotelers per defensar els seus interessos, tantes lobby petroler. Ha vengut un mercat nou carregat de dissolvent per netejar mar i platges del petroli emergent. Ja és hora de dir no i acabar amb tanta destrossa. Si és una noixa a casa es cap, voldria tornar a sa força. Ha vengut un mercat nou, tot carregat de pastilles, perquè dormiguem tranquils mentre mos desfan ses illes. Els grans pins, els senyors ombrívols fronts, el vent que no vol dormir els omple el cor de cançons. Camp i camp es vessa al mig una campana vespral, l'impossible ens cal i no que mori el desig. Ens cal i no que mori el desig, i no que mori el desig. L'impossible ens cal i no que mori el desig. S'ha despertat tot l'amor sota la volta d'estels. Déu nos mostra l'estranyol en el seu món sense abast. S'escolta com el trepig d'una bellesa immortal. L'impossible ens cal i no que mori el desig. L'impossible ens cal i no que mori el desig, i no que mori el desig. L'impossible ens cal i no que mori el desig. Visca la Comiera lliure! Moltes gràcies. Ens excusa d'acabar de remodelar l'espart i bé, i tantes altres coses. Però bé, avui
La salut mediambiental del planeta es veu agreujada i lluny d'aplicar mesures per sanar aquesta situació, la política mundial segueix amb models per buscar beneficis a curt termini a expenses del medi ambient i les persones. Actualmente la humanidad tiene por delante grandes retos medioambientales: el cambio climático, la deforestación, la contaminación del agua, la tierra y el mar. Problemas ambientales que tienen efectos graves sobre la vida de las personas, como la salud y la nutrición. El medi ambient no té fronteres. Per tant, els grans reptes globals i els camins que condueixen a la seva solució estan intrínsecament lligats a les problemàtiques i les mesures desenvolupades a nivell local. En aquest context, les Pitiüses, com qualsevol altra regió del món, viuen la seva pròpia lluita en matèria mediambiental. Durante los últimos meses, la sociedad pitiusa está viviendo muy de cerca las consecuencias de este modelo descarrilado, con la amenaza de varios proyectos de prospecciones petrolíferas ante nuestras costas. El no, per part de la societat pitiusa, a la realització d'aquests projectes és clar i contundent, així com també ho són els motius per oposar-s'hi. Causen danys directes sobre la fauna marina i l'extracció de cru és una font contínua de contaminació dels ecosistemes marins y de las nuestras platges. Asimismo, es necesaria que realicemos una profunda reflexión sobre nuestra dependencia del petróleo y los graves problemas sociales y ambientales que este modelo energético causa y ha causado hasta ahora en otros lugares del mundo para satisfacer nuestras necesidades. Encara que el panorama mediambiental no és gens prometedor i el temps és un factor que juga clarament en contra nostra, comptam amb aquesta energia positiva que els voluntaris i persones implicades han demostrat davant d'aquesta nova amenaça. Por todo ello, necesitamos dirigentes políticos honestos, responsables y formados, capaces de estar a la altura de los retos que se presentan. Necesitamos un nuevo modelo energético que impulse las energías renovables. Y también nosotros tenemos que dar un paso adelante y asumir la responsabilidad y el esfuerzo de optar por modelos de vida más sostenibles, que contribuyan tanto a la mejora del medio ambiente y nuestro entorno. El medio ambiente no puede ser moneda de cambio. El monstre que hem creat és immens i tot que pot ser feim tard, amb unió i perseverança, tenim l'oportunitat de plantar-li cara. El medi ambient no pot ser moneda de canvi i, com ha dit en Joan Moreno, visca sa Cuniera lliure!